Hola, aquesta és Andrea Arévalo i ens ensenyarà els criteris de divisibilitat. Els criteris de divisibilitat és quan tenim que buscar un divisible i són criteris. Pel 2 té que ser 0 o parell. Per 3 té que ser... És a dir, un exemple. El 20, per exemple, o el 22. Al 3 tens que buscar un múltiple de 3. Per exemple, 36. 36 és un múltiple de 3. El 5 té que ser 0 o 5, per exemple, 100 o 55. Ara la marca. No, això no lo sé. Jo. Vale, pues seguís. El 10 només es pot dir que el 0, per exemple, el 365. I l'11 tenia que ser Què era? Que agafem els jocs parells. els jocs parells, per exemple, 1636. Els jocs parells els agafes 1, 2, el 2 seria un joc parell i aquest també. Aquests són senars, però no és pel número, és pel joc. I què passava ara? Que sumaven els parells i quan els sumaven els senars. sumaven amb els senars i quan està tot fet fem tots els parells més els senars i el que doni, Que és 8. que és 8, si és múltiple d'11 O 0. o 0 és divisible per